Avui volem conèixer tots els ets i uts de la DOP Avellana de Reus. M'acompanyeu? A veure on s'haurà fotut aquesta dona, per aquí entremig d'Avellaners, perquè mira que n'hi ha, Podríem haver posat carrers aquí, no sé. Via Augusta, carrer Numància, avinguda de les Avellanes. Mira-la! Noia! Què fas? Ei, Pep! Però què fas ara? Rama! Les avellanes ja són totes plegades. Sí. I ara què? La llenya per fer el foc? Ara llenya i a netejar. Sí, Com no? estàs? Molt bé, i tu? Bé. Avui m'agradaria que m'expliquessis tots els ets i uts d'aquesta fantàstica avellana de Reus que té aquesta denominació d'origen protegida. Sí, sí. Tots els avellaners són així de grans? Depèn de la varietat i depèn de l'aigua que tinguin. Bé, depèn d'un munt de coses. Però sí, poden ser així de grans. Quantes varietats hi ha a l'avellana de Reus? A l'avellana de Reus n'hi ha 5 de varietats. Hi ha el que és la negreta, la que es gasta més, després hi ha la de Constantí o gironell, que en diuen, poetet, colplà i la morell. Uf, si féssim un tas hi hauria diferències o jo notaria diferències entre cadascuna d'elles? Amb la negreta, sí, i també notaries diferències amb les formes de les avellanes. Hi ha molt per explicar. Quanta gent sou que cultiveu avellanes? Aquí al Camp de Tarragona som bastants productors. Que estan dins de la DO estem parlant d'uns 500, 700 productors. I tots transformeu l'avellana o llavors s'agrupen els productors? Hi ha diferents empreses que són transformadores i som unes 10 empreses que transformen. Ara tenim les avellanes, podria dir els avellaners ja que estan reposant, no? Que volen passar aquest hivern. I ara quina és la tasca que esteu fent aquí? Doncs ara seria esporgar. Ara anem a tallar tot el que és la rama vella, la rama morta, i la traiem. I llavors deixar el terra arreplegat tot el que és la fullaraca, introduir-ho al terra. Clar, perquè això, si es queda aquí, es podrirà, però si ho trinxeu, no? Queda incorporat dins el que és a la terra. Escolta, i això d'aquí? Sempre m'he plantejat què és? Això són les flors masculines. Que són les que ajuden a que surti l'avellana. Sí, l'avellana, diguéssim, l'avellaner és un arbust que diguéssim que té dos tipus de flors. Té les flors femenines i les flors masculines. Aquesta és una flor masculina que ha caigut, ja no ens farà el servei, però això al febrer s'allarguen i deixen anar el pol·len, i llavors hi ha la flor femenina que està esperant que li arribi el pol·len. L'avellaner no germina, diguéssim, amb abelles. Diguéssim, les avellanes diuen que són filles del vent. Ah, mira que punyetera. Suposo que quan cauen les avellanes en deuen caure moltes per aquí. Com ho feu per recollir-les totes? Doncs mira, agafem el que és un bufador, tenim uns bufadors d'esquena, que nosaltres agafem i ho bufem, i fem que marxi tot el que hi ha dins de la soca, ho netegem bé, i llavors fem que vingui cap aquí aquí al bancal, i amb la màquina de plegar avellanes les pleguem totes. A veure, ja, si t'ajudo... Bueno, costa, eh? Bueno, cuidado, que no ens el fotem pel cap. Doncs no. No, Ara haurem de buscar interessant aquí, Escolta, m'expliques una miqueta com s'ha d'estar una bona avellana? Vinga. Va, doncs anem cap allà. A veure, Iam, com s'ha de fer per tastar una bona avellana? Per tastar una bona avellana el que has de fer primer és mirar-te-les, veure-les que tenen tots que s'assemblen molt, que no hi ha taques. Doncs agafes unes quantes avellanes i te les poses a la mà. Les has de trencar i posar-les i te les has de deixar aquí a la mà. A veure, com ho hem de fer-ho, això? Trenques i a la mà. Però això de trencar i deixar-la a la mà, els que ens agrada menjar no... És el que hi ha. L'has de trencar perquè d'aquesta manera fem que es trenquin, diguéssim, les parets de l'avellana, i quan calentem amb la mà, així ben tancada... Hem d'apretar. No és que hàgim d'apretar, simplement que hem de calentar, com que és un 63% d'oli, així se calenta més ràpid l'oli i podem olorar. A veure... Ui! Sí, que se sent? Hi ha diferència. Si ens la mengem molt ràpid, és com un cacauet. En canvi, si tu la calentes, llavors notes
És un aroma altament addictiu, això. És aroma d'avellana, pot tindre aroma de coco, de crosta de pa, ve d'un munt de coses, no? I llavors ja cap a la boca. Cap a la boca. Primer enflairà, Sí. Diu que hi ha el cervell diu que té la capacitat de recordar el 35% d'allò que enflairem i només el 5% d'allò que tastem. O sigui que s'ha d'enflairar aquesta vida. Clar. Bona, Bona. Clar, el que és important, suposo, és que sigui allò de l'avellana aquí, el torrat i el consumit el més ràpid possible. Sí. Per això, no, aquesta, podríem dir, producte de proximitat, aquesta importància de comprar allò que tenim a prop de casa. Sí, això ens garanteix que la qualitat és màxima. Pensa que l'avellana és un 63% d'oli i fa que s'enranciï molt ràpid. Aquest oli és molt sensible. Llavors, si ens venen avellanes de molt lluny, normalment ens arriben ja ràncies. Però l'avellana, així de bona, és la de Reus. Fem una recepta ben senzilla. Som-hi. Obre la cistella, que ja veuràs què t'hi he portat aquí avui. Vaja, vaja. Mira, una mica de vinagre bo, Aquest ja l'obrim. L'oli verge extra ja el tenim aquí. Pebre i herbes aromàtiques, que m'agraden molt. Un formatge d'ovella fantàstic, que ja veuràs que ens anirà de meravella. I això té molt bona pinta. I això és un poltruc que he pensat que ens aniria molt bé, per poder posar, diguem-ne, allò que combini molt bé, mira, quina bellesa, que combini molt bé un primer plat que sigui fàcil de fer i ràpid. Per cert, mira, començarem per fer aquest laminat, i el que farem serà tallar làmines ben fines, veus, així, com si es tractés d'un carpaccio. Per cert, Esther, mentre jo vaig tallant la botifarra, explica'm una cosa. Què em feu de la closca de les avellanes? La closca de les avellanes s'aprofita per fer anar les calefaccions i per calentar les aigües de les cases. Ah, o sigui que vosaltres llenya no. Llenya sí, en fem servir, però més que res en fem servir la colfolla de l'avellana. Mira, és una manera també d'aprofitar, no? Sí, bueno, és una mica d'economia circular i aprofitar el que tens a la zona i al medi, no? Ben bé que podríem fer una bona botifarra com aquesta, per exemple, per menjar amb pa amb tomata, però avui en farem com si sigués un primer plat. Tu què li dius, ballanes o avellanes? Com es diu això? Aquí al Camp de Tarragona la A ens la mengem una mica i li diem ballanes. Ballanes, no? I doncs ballaners. Ballaners. Doncs agafarem unes quantes avellanes, trencarem una mica les avellanes, com dius tu, la tallem així finament, i el que farem serà fer una mena de vinagreta, mira aquesta, per mi. La posem aquí, i també agafarem el formatge, posi el formatge que vulguis, jo avui t'he portat aquest d'ovella, perquè, bàsicament, saps per què? Perquè és el que tenia a casa. Aquí, i ara, una mica de pebre i herbes, posarem una miqueta de sal i posarem un rajolí de vinagre bo, un bon raig d'oli d'oliva, verge extra, això sempre, Sempre. que a més aquí també és terra d'oli. També és terra d'oli. I em falta una cosa, saps què em falta? Doncs una bona figa confitada. Mira, això ens donarà, bueno, una alegria. La tallarem, també, així, mira, cap a dintre. Apa. Ja tenim aquest amaniment aquí, au. No sé si serà més bo l'amaniment o la botifarra. Home, jo crec que hi combina tot bé, I amanim aquest plat, que de ben segur... Mira, això no és tradició, però en canvi és tot fet amb productes de la terra. I boníssims. Boníssims. Va. Tastem? Jo l'he fet per tu, especialment. Vinga. Vinga, doncs som-hi. A veure com t'agrada aquesta botifarra amb figues i avellanes de Reus. Ara, aquí. Aviam. Boníssim. És molt bo. Sense pagesia no hi ha cuina. No n'hi ha, no. I sense pageses tampoc, I tampoc hi ha futur. Està boníssim, això, que sí? Saps què m'agradaria fer ara?
allò de noi malcuat, que em deixessis aquella andròmina, aquell bufador, i començar a remenar fulles de llet. Ah, vols fer soroll? Clar, Doncs vull vinga. escampar totes les avellanes arreu per Catalunya. Molt bé, doncs vinga. Sí? Vinga, va, anem-hi. Però què és això? Això és el bufador. És un bufador d'esquena. És la Max Woman. A veure, ja, com va això? Això s'ha d'engegar el motor, però l'hem d'engegar al terra. Si et sembla, anem més cap allà, que si no farem molta pols. Deixa'm-el posar. Pesa, eh? Això, hosti, com pesa tu. Va, anem-la a engegar. Anem-la a engegar. Va. Hosti, tu, seré com... Bé. Aquí? Va, i això com s'engega? A veure. Això he d'estirar jo, eh? Tu estira, eh? Tu no toquis Però res. vigila que no tiri enrere, jo, eh? No. A No sé veure. si funcionarà, eh? Oh! Apreta, apreta!